Bona tarda, com esteu? Aquesta setmana hem conegut el que preveu invertir l'Estat a Catalunya el 2015. I 5 minuts després de saber-ho, hem escoltat el conseller Mas-Colell queixar-se. Ara analitzarem els números, però avui també tenim ganes de parlar d'una empresa xinesa que es diu Alibaba. Són temes pel nostre economista de capçalera, el Xavier Sala i Martín. Molt bona tarda, Xavier. Hola, bona tarda. Bona tarda, Tian. Bona tarda. Com estàs, Xavier? Molt groc, et veig molt groc avui. Sí, avui és groc, avui veig de groc. És un color que està de moda. I no és perquè haguem de parlar d'Alibaba, no? Què té a veure el groc amb Alibaba? No, és una interpretació que faig jo, perquè el groc aquests dies és símbol d'un gest que es fa amb la mà, un sobre i una urna. És casualitat. No, No, això és casualitat. Perfecte. Jo sabeu que jo cada dia em poso colors diferents i avui tocava groc, però no... Està molt bé. Va, anem per feina, perquè resulta que aquesta setmana hem vist el ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro, presentant, com cada any, els detalls dels pressupostos de l'Estat. I sempre que passa això, estem pendents de quina serà la inversió a Catalunya. I la inversió, concretament per l'any que ve, serà del 9,5%. És molt? És poc? Com ho podem valorar, això, Xavier? Què hem de tenir en compte? Bé, els professors d'economia, quan ensenyem als nostres estudiants com s'haurien de prendre les decisions econòmiques, com quan alts o quan baixos han d'estar els impostos, quanta despesa ha d'haver-hi, etc., doncs fem servir dos tipus de criteris. Un és el criteri d'eficiència econòmica, les coses han de fer que l'economia vagi millor, o almenys no perjudicar l'economia, o perjudicar-la al mínim possible, i l'altre són criteris de justícia, d'equitat. El criteri de justícia i equitat suggeriria que un estat, com Espanya, l'Estat gastés més o menys el mateix per cada ciutadà, que no hi hagi discriminacions entre uns i altres, que tots tinguin més o menys la mateixa infraestructura, que tots tinguin més o menys les mateixes carreteres, els mateixos trens, els mateixos de tot. I, per tant, si tothom ha de... seguint un criteri de justícia, d'equitat, tothom ha de tenir més o menys la mateixa despesa pública, ha de rebre la mateixa despesa pública, com que els catalans som el 16% de la població espanyola, el criteri de justícia i equitat suggeriria que el govern hauria de gastar el 16% de la infraestructura a Catalunya. Així tindríem més o menys el 16% de les carreteres, i perquè som el 16% de la població i, per tant, tenim el 16% dels cotxes, etc. Això és el criteri d'equitat o justícia. Hi ha un altre criteri, que és el d'eficiència. Clar, si tu poses les mateixes carreteres per persona, cadascú té el mateix quilometratge de carretera, però hi ha un lloc que hi ha més cotxes i n'hi ha altre que n'hi ha menys, doncs, clar, estàs fent el préssec, perquè els cotxes els fas les carreteres les faig perquè hi hagi cotxes. I aquí hi ha una part important dels cotxes que no són de la gent, sinó que són de les empreses. És a dir, els camions, els transports. És a dir, que seguint un criteri d'eficiència, un hauria de més o menys dissenyar les inversions de manera que posa més carreteres allà on hi ha més camions, i hi ha més camions allà on hi ha més activitat econòmica. I donat que Catalunya més o menys té el 18,4-19% del PIB, el 19% de l'activitat econòmica es fa a Catalunya, doncs un esperaria que els criteris d'eficiència, si no es vol ofegar l'activitat econòmica en aquests llocs, donar-los menys carreteres del que necessiten, si els dones menys del que necessiten, el que passaria és que col·lapsarien, que hi hauria cues a les carreteres, i, per tant, un esperaria que les inversions a Catalunya fossin més o menys el 18,4, el 19% del total. Això serien criteris, diguem... El 16 o el 19, diries? Això serien criteris objectius que un professor d'economia americà que veiés digués això, jo pensaria que un estat per funcionar bé hauria de fer això. Doncs bé, els números que ens va donar ahir Montoro no diuen que invertiran a Catalunya no el 18,4, no el 16, no el 15, no el 14, ni tan sols el 13, ni el 12, ni l'11, ni tan sols el 10, sinó el 9,5, o 9,4, de fet, no?
És a dir, molt lluny del que qualsevol criteri d'equitat, de justícia i d'eficiència suggeriria. Això, a mi, com a professor d'Economia, em porta a preguntar-me quin criteri ha de fer servir aquest bon home a l'hora de decidir les inversions. Quins criteris fan servir? I quins són? No ho sé, no tinc ni idea. No són criteris que s'ensenyen a la universitat, són criteris que ell deu tenir amagats. Diu, escolta, no estic dient que ells decideixin, diguem, sistemàticament, ara perjudicarem els catalans o els discriminarem, perquè, com que la Constitució diu que tots som iguals, jo m'ho crec i, diguem, jo crec que ells pensen que som tots iguals i que ens estimen molt. Però el criteri que sigui quin sigui, que no sé quin és un criteri que perjudica l'economia catalana i perjudica els ciutadans de Catalunya quan agafen el cotxe i veuen que no hi ha carretera i, per tant, han d'anar per l'autopista i han de pagar peatge, perquè la carretera que posa l'Estat és la Nacional 2 i està plena, diguem, està col·lapsada, i, per tant, diguem, perjudica. No dic que els seus criteris no siguin racionals i bons, i segur que ell, quan els expliqui, tothom a Espanya els entendrà perfectament. Però el que sí que hem de veure tots és que sigui quin sigui aquest criteri, a Catalunya li perjudica, perquè són criteris que no són justificables ni des del punt de vista de justícia i equitat i no són justificables des del punt de vista d'eficiència econòmica. De fet, tu no els entens, tampoc els entén el conseller Mas-Colell, però tampoc els entén Foment del Treball, que tampoc, diguem-ne, el senyor Gai de Montellà tampoc és Carod Rovira, i tampoc els entén. El criteri deu ser el mateix que el de l'any passat, perquè si veiem l'evolució de la inversió pressupostada a Catalunya des del 2004 fins al 2014, fins l'any passat, veurem que ja l'any passat era el 9,6, que en l'època Rajoy és quan hi ha hagut menys tant per cent de pressupost, 11,1, 11,9, 9,6, i que el percentatge proper al 15, diguem-ne, a partir del 2004, és un percentatge que pot semblar elevat, però que en tot cas tampoc arribava al percentatge d'inversió que l'Estatut d'Autonomia preveia, que era justament la inversió en funció del PIB, és a dir, hauria d'haver sigut un 18% d'inversió pressupostada. Aquí veiem que en cap cas, ni tan sols a l'època Zapatero, que és qui va pactar aquesta inversió, s'arribava a aquest 18%. I això, digues, Xavier. No, clarament, aquí hi havia una promesa, que després ells van fer una promesa que era l'Estatut, que ho van firmar les Cortes, ho va firmar Su Majestad el Rei, va signar l'Estatut, però després ho van passar pel forro, diuen, no, la Constitució diu que no hem de complir, malgrat que ho hem promès, malgrat que hem signat, i la Constitució diu que quan tu promets una cosa l'has de complir, a no ser que la Constitució digui que qualsevol mentider pot firmar contractes i passar-se'ls pel forro. Ells van signar un contracte amb Catalunya, que es diu Estatut, i se l'han passat pel forro perquè havia d'estar 18,4%. Però deixant de banda si era, diguem, una promesa o no, el que és important és que mai arriba al 18%, però mai arriba al percentatge de la població. Tampoc arriba al 16%. No arriba en cap moment al 16%, i un s'ha de preguntar per què. Per què hi ha una comunitat autònoma que sistemàticament li donen, no un any, 2 anys, 3 anys, tot, sempre, mai ha arribat al 16%, per què sistemàticament tracten aquesta gent de manera diferent? Jo no sé si la Constitució diu que els ciutadans de diferents parts d'Espanya poden ser discriminats de manera arbitrària pel govern simplement perquè el govern decideix allà on fa les inversions. No ho sé si ho diu això, jo no soc constitucionalista, però en qualsevol cas això és el que està passant. I una altra cosa que m'agradaria assenyalar, totes aquestes dades que veiem són, i tu has enfatitzat molt bé, has dit pressupostos, diguem, enfatitzant el pre. És el que es preveu. És el que es preveu que farem. Això és el que un any abans, ara mateix, el Montoro està dient, per l'any 2015, esto es lo que haremos. El problema és que després no ho fan. Ni tan sols aquesta quantitat. Si tu mires la quantitat que acaben executant, perquè una cosa és dir jo invertiré el 6,9% a Catalunya. Una altra cosa és, un cop ja ha passat, al cap d'un any, mirem enrere. Has fet el 6,9 a Catalunya? Ah, no, lo siento. No, és que les inversions a Catalunya han tingut problemes, no hem trobat el senyor que feia la construcció, i al final sempre acaben invertint menys del que havíem previst. Hem agafat la mitjana, si vols veure-ho.
entre el 2001, en aquest cas és entre el 2001 i el 2011. L'execució, els diners que finalment van arribar. A Castella-La Manxa, durant aquests 10 anys, es va pressupostar 100 i van arribar més diners dels que s'havien pressupostat. Aragó 104, Galícia és la tercera comunitat on més s'ha complert el pressupost, Madrid és la quarta comunitat, la mitjana de compliment del pressupost és del 86 i Catalunya està al lloc 14 entre les comunitats autònomes amb aquest 77,4% de compliment. És això que deies. Exacte, o sigui que veiem això que deien, gastarem l'any que ve gastarem el 15,6% dels diners, deien l'any 2004, 15,6 els gastarem a Catalunya. Després van i d'aquests 15,6 només ha arribat 3/4 parts. I, per tant, els números de veritat executats són encara molt més baixos del que diu el ministre. Si aquesta tendència segueix, les inversions a Catalunya l'any que ve no seran del 9,5% com diuen, sinó que seran molt menys. I una altra cosa que m'agradaria assenyalar és que es veu aquesta davallada just quan arriba el Partit Popular. El primer gràfic que hem vist, l'altre. Això no és culpa, que quedi clar que això no és culpa de la crisi. No és, escolta'm, com hay crisis, gastaremos menos. Perquè és veritat que es gasta menys. Les retallades fan que el govern gasti menys en inversions. Això és un percentatge del que gasten. És a dir, tu abans gastaves 1.000 en total, ara gastarem 500. La pregunta és com es reparteixen aquests 500. Estem parlant del percentatge del total. Amb el mateix total, tu podries gastar molt més a Catalunya, òbviament hauries de gastar menys a d'altres indrets, però el percentatge aquest no pot ser mai explicat en termes de crisi. Aquí ha passat alguna cosa a partir del 2012, que diu, més o menys fins ara que invertíem, dèiem que invertiríem 13, 14, 15%, doncs a partir d'ara 11, i a partir d'aquest any ja no 11, sinó 9,6. Aquesta davallada, insisteixo, no té res a veure amb els pressupostos, diguem, amb la falta de diners, no té res a veure amb la crisi, és una decisió absolutament arbitrària i política. El mateix total es podria donar uns altres percentatges totalment diferents. Després pot ser que passi, si no s'acaben executant les obres pressupostades, com hem vist a Girona, que hi ha una estació de l'AVE que no la van acabar de tapar, van dir que hi havia una coberta, però van posar la tuneladora que més d'un any després d'inaugurar-se no la van tapar, va ploure molt i tenim un canal olímpic, gairebé. Maco, això? Podria fer un tren d'aigua. Un tren d'aigua. No, que aquesta setmana, demà, hi ha una trobada, ho saps, això? A Girona hi ha una trobada de responsables de l'AVE d'Europa. Just en aquest moment... Bueno, aprendre com es fa l'AVE. No sé. Lo primer que tenen que hacer és tapar-lo. No sé què els explicaran. Bueno, en fi. Dèiem que aquests números, com no agraden al Xavier Salamartín, tampoc han agradat gens al conseller d'Economia de la Generalitat, Andreu Mas-Colell. Els diners que venen a Catalunya, esclar, depenen de la inversió directa de l'Estat, per tant, si baixen, més dificultats té Catalunya, però, evidentment, també del sistema de finançament que té la Generalitat. Són dues vies d'ingressos. La Generalitat té el que li porta, el que li dona l'Estat, però també el que genera ella mateixa. El que passa que són dues vies que no estan gaire ben resoltes, sembla, ara, en aquest moment, o almenys no acontenten el govern català. Ara, què passaria si Catalunya fos independent? Clar, si Catalunya mai de la vida sigués independent, es quedaria sense tot, encara que sigui poc, aquests diners que arriben de l'Estat deixarien d'arribar i, per tant, hauria de valer-se pels seus ingressos. Avui ens has preparat tota una anàlisi per veure com se'n sortiria la Generalitat en cas que només depengués d'ella mateixa. Sí, aquesta és una anàlisi que jo que poso en un dels capítols del llibre És l'hora dels hereus, però que està basat en uns estudis que han fet la Núria Bosch i la Marta Espasa, i diguem, qui tingui interès ens pot anar al meu llibre i allà està totalment referenciat. Bàsicament no podem saber, no es pot dir què serà, quan cobrarà la Generalitat si som independents, perquè dependrà de si hi ha crisi o no hi ha crisi, dependrà dels impostos que decideixin els governants que tindrem un Parlament, el Parlament votarà si tindrem un IRPF més alt, més baix, per tant no es pot dir. El que sí que podem dir és, amb els números, amb els impostos, amb l'economia, amb la situació que hem tingut en els darrers anys, com haguessin anat els números en aquests darrers anys si haguéssim estat independents. És a dir, si en lloc d'agafar els diners
i portar-los a Madrid i que a Madrid facin el que fan, què hagués passat si tots aquests diners que hem pagat els catalans, no que pagaríem, no, els que ja hem pagat entre l'any 2006 i 2010, quants diners haguessin estat i, òbviament, quan hauria de gastar la Generalitat de Catalunya de més per fer les funcions que en aquests anys ha fet l'Estat. És a dir, l'Estat ha fet coses que hauríem de fer. Les ambaixades les hauria de pagar la Generalitat. Els jutges els hauria de pagar la Generalitat. Els hospitals ja els paga. Doncs és una mena d'exercici comptable de dir, escolta'm, si haguéssim estat independents amb la història que hi ha hagut, amb els números que hi ha hagut, quant més haguéssim recaptat i quant més haguéssim hagut de gastar. I, per tant, quin és el saldo que quedaria a la Generalitat? Podria sobreviure o no podria sobreviure la Generalitat per si sola, sense les almoines del Montoro? Doncs anem a mirar-ho. Sí, anem a la pissarra, que ho veurem més clar. Traiem el conseller d'Economia, que ens observa molt atentament. L'amic de Xavier. Amic no, professor. Ell va ser, també amic, no? Però va ser el meu mestre durant molts anys. A veure, parlem primer dels impostos. Això serien els ingressos, perdona. Sí, dels ingressos. Els ingressos, insisteixo, no estem dient quins seran els ingressos de la Generalitat. Estem dient els ingressos que hagués tingut de més addicionals la Generalitat si els diners que van pagar els catalans i se'n van anar a Madrid, doncs s'haguessin quedat. Els que es van pagar els catalans i es quedaven a Catalunya, aquests ja estan comptats. Per tant, estem parlant de, a més del que ja té la Generalitat, què tindria? Que serien, per tant, ingressos addicionals. Doncs, òbviament, hi haurien diferents tipus d'impostos, l'IRPF o impostos directes, doncs això serien uns 15.788 milions, impostos indirectes, que n'hi ha diversos, però el principal és l'IVA, serien 8.700 addicionals, altres taxes que es cobren per fer coses, etc., serien menors. Una part molt important serien les cotitzacions dels treballadors, de les cotitzacions de la Seguretat Social, que són 24.800 milions. Ara aquests diners se'n van a la Seguretat Social a Madrid i després Madrid els torna a Catalunya per pagar les pensions dels catalans. Per tant, a la nova Generalitat hi hauria tot això d'ingressos i després ja veureu que també hi haurà tota la despesa que anirà per pagar les pensions. Després hi hauria els beneficis que donen empreses públiques, que a vegades són pèrdues, a vegades són beneficis. En aquest cas, en aquests anys eren beneficis de 700 milions i això representa 51.000 milions, 51.000 milions de més. S'hauria de restar les transferències que fa el govern. El govern espanyol ens dona calés. Aquests calés, òbviament, no ens els donarien, perquè si són separats, per tant, hem de restar aquests 4.000 milions. El resultat final són 48.219 milions d'euros, 48.000 milions d'euros que ingressaria de més. Anuals. I això recordem que són xifres reals de mitjana, és a dir, 2006-2010, si haguéssim agafat els números reals, serien anualment 48.000 milions de més. De més cada any. Cada any. Del promig de tots aquests anys seria 48.000 milions. Òbviament, tot això no podem començar a celebrar i dir, escolta'm, les retallades aquestes de 4.000 no les hauríem de fer perquè tindríem 48.000. Això no es pot fer, perquè a més de tots aquests calés, òbviament, també tindríem una gran quantitat de despeses. I hem dit que aquí hi ha una part important de les pensions. Òbviament, tot això són calés que els catalans pagarien per les pensions, però després, a l'altra banda, hem de dir que les despeses de la Generalitat, a partir d'ara, hauran d'incloure les pensions, perquè els avis cobraran les pensions. D'on vindran les pensions? Doncs d'aquí, del que ja paguen els treballadors catalans. Anem, per tant, a veure les despeses. Aquí els noms són una mica obscurs, perquè inclouen moltes partides. El que anomeno serveis bàsics serien els jutges, defensa, seguretat ciutadana, presons, etc. Moltes d'aquestes coses, d'aquests serveis bàsics,
ja els paga la Generalitat. Per tant, no els hem de tornar a comptar. Per exemple, les presons ja estan en el pressupost de la Generalitat d'ara. I recorda que estem parlant de despeses addicionals. També. El que hauríem de gastar de més. Òbviament, els jutges, com que no els paga la Generalitat, sinó que els venen els calés d'altres bandes, això sí que s'ha de comptar, però les despeses que ja les paga la Generalitat, aquestes no s'han de comptar. Segona partida de 1.000 milions d'euros seria protecció social, que bàsicament són les pensions dels treballadors públics, que sabeu que els treballadors públics tenen un sistema de pensions diferents. Tothom està obligat a fer seguretat social, excepte el propi govern, que té pensions d'un altre tipus. Després hi ha béns públics. Aquí la partida és petita, malgrat que és molt important, que estem parlant d'educació, estem parlant de sanitat, i aquí podeu preguntar, escolta'm, com pot ser que d'això sigui tan petit? Bé, perquè tot això ja ho paga la Generalitat, tot això ja està inclòs, i estem parlant d'addicional. La Generalitat no hauria de pagar un altre cop a educació, no hauria de pagar un Ministeri d'Educació, perquè ja el tenim. Per tant, això és una cosa que ells sí que s'ho estan gastant, no sé per què tenen Ministeri d'Educació, perquè l'educació està transferida, però ells gasten molts calés, nosaltres no hauríem de gastar, nosaltres ja tenim la conselleria i no necessitem més. Després teníem actuacions econòmiques. Actuacions econòmiques són infraestructures, I+D, despeses d'administració. Després hi haurien diferents organismes i empreses públiques, AENA, ACESA, Aigües, etc. I, òbviament, la gran partida que he mencionat abans, que seria la seguretat social. Això seria el pagament de les pensions que vindria amb els calés que hem vist abans. Total, tot això, tot el que hauria de gastar de més la Generalitat, en promig, amb les dades que hi ha hagut a Espanya, insisteixo, Espanya, amb les dades d'Espanya, dient amb el que haguessin gastat a Catalunya, no són dades del futur, són dades del que ha passat. Surt que la Generalitat hauria de gastar addicionalment el que ja gasta uns 33.500 milions. Us haureu fixat que en cap d'aquestes partides he mencionat interessos. Interessos del deute. Per què no ho he mencionat? Doncs bé, perquè, com ja vam discutir aquí fa unes setmanes, recordeu, no sabem quin deute tindria una Generalitat independent, una Catalunya independent. Depèn de la part del deute espanyol que acabem assumint. I no sabem quin assumirem. Hi ha gent que diu que hem d'assumir zero, deute espanyol és espanyol, per tant se'l mengen ells. Hi ha gent que diu que hem de negociar i hem de pagar més o menys el percentatge de població. Hi ha gent que diu que no, que el que hem de pagar és el percentatge del PIB. Hi ha gent que diu, escolta'm, oi que només inverteixen el 9%? Com ha vist abans? Oi que només inverteixen 9,5%? De fet, en els últims anys han invertit un 11%. Doncs, escolta'm, nosaltres hem de pagar només l'11% del deute. No ho sabem, això serà un procés de negociació. I, per tant, el que farem serà mirar diferents possibilitats. Òbviament, depenent del deute que tinguis, pagaràs més o pagaràs menys interessos. El que farem ara serà mirar quines serien les finances de la Generalitat, suposant diferents tipus de deute. Hi ha el saldo addicional, crec, primer, que no hem fet... La resta de l'operació que hem fet abans no l'hem fet. No l'hem fet. Hem ingressat 48.000 milions, les despeses són de 33.000 milions. Hi ha aquella famosa partida d'ells, el que ens han posat a la visa, que recordeu que hem de si s'ha de comptar o no s'ha de comptar. Òbviament, si ens han posat a la visa, doncs la visa la tindríem nosaltres, i per tant, un cop tingut en compte tot això, ens quedaria un saldo abans d'interessos. Abans d'interessos vol dir que la Generalitat tindria 19.000 milions més. Més ingressos, més despeses, però en general li quedarien 19.000 milions. I ara sí que hem de veure a partir d'aquests 19.000 milions el deute. Abans del deute. Ara, a partir d'aquí, dius, bueno, tot això servirà per el que vulgui la Generalitat, però, òbviament, haurà de pagar interessos addicionals, també. No el deute que la Generalitat ja paga, que ja està inclòs abans. Els interessos addicionals. Òbviament, d'això dependrà de la quantitat que s'assumeixi. Si Catalunya assumeix 0% del deute espanyol, hi ha gent que diu, si ens volen enviar a l'hiperespacio por los siglos de los siglos, la deuda os la coméis vosotros. Per tant, perquè l'hiperespacio no se paga deuda. Doncs si nosaltres assumim el 0% del deute, doncs tindrem 0% d'interessos addicionals. Pagarem els de la Generalitat, que ja estan inclosos, i punt. Segona possibilitat,
pagarem el percentatge de les inversions. És a dir, com que ells inverteixen només l'11% i aquest any el 9,6%, doncs escolta'm, nosaltres només assumim l'11%. Oi que aquests calés els heu gastat a altres llocs? Doncs escolta'm, que paguin els altres llocs. Per tant, nosaltres assumim l'11% del deute, això voldria dir uns interessos addicionals de 3.000 milions, que és una borrada d'interessos, 3.000 milions d'interessos, però que sumat en els diners que hem dit abans quedaria un superàvit per la Generalitat de 13.800. Anual, sempre estem dient anuals, anuals, cada any. Podríem dir no, el deute, diguem, todos los españoles tienen la misma deuda, com que Catalunya té 16% dels ciutadans, doncs el 16% de la deuta cap a Catalunya, els interessos d'aquest deute serien uns 4.694 milions, el qual donaria un saldo positiu per la Generalitat de 12.000 milions, i podríem dir, no, els països rics o les zones riques d'Espanya han d'assumir una part més important del deute, per exemple, la proporció del PIB, com que Catalunya té el 18,4% del PIB, Catalunya assumiria el 18,4% del deute, això voldria dir que els interessos serien molt més grans, fixeu que quan més deute assumim, més grans seran els interessos que hem de pagar cada any, però fins i tot en aquest cas, això voldria dir que la Generalitat tindria, un cop calcules els ingressos extres que rep, les despeses extres que rep, i els interessos addicionals d'assumir una part del deute espanyol, la Generalitat tindria molts més diners. A males, que es diu, serien 11.000 milions més. A males serien 11.000 milions més. Que això no vol dir que serà el que passarà el 2015 quan siguem independents. Això dependrà de l'economia del 2015, dels tipus, no ho sé. Això sí, si haguéssim estat independents, si haguéssim estat entre el 2006 i el 2010, amb els impostos que hem pagat, amb l'economia que hem tingut, tot el que ha passat, simplement, si aquests calés, en lloc d'anar a Madrid, haguessin anat a un govern de la Generalitat independent, ens haguessin sobrat 11.600 milions, que és una quantitat que permetria o bé baixar impostos, o bé gastar més, o bé fer aquestes infraestructures que el govern d'Espanya no està fent, fer carreteres, o bé no haver de retallar la sanitat i l'educació. Això ja és una cosa que decidiria, òbviament, el govern i els partits polítics que manin, que no sabem qui seran, hi haurà unes eleccions, i qui mani decidirà què faran amb aquests calés. El que sí que sembla clar és que, diguem, si Catalunya fos independent, no és veritat que la Generalitat seria insolvent i no tindria calés, i el que també sembla veritat és aquesta frase, tornant a la persona que hi havia a la pantalla quan hem vingut, el conseller Mas-Colell, diu, escolta'm, amb el sistema financer actual, Espanya ens frena. Ens frena perquè, escolta'm, tots aquests calés que haguéssim tingut si haguéssim sigut independents, tots aquests calés no els tenim. I, per tant, d'alguna manera, això ens frena. I, per tant, ara que la Generalitat està intervinguda, entre cometes, en el sentit que la Generalitat està en fallida, vull dir que no pot anar als mercats a demanar diners. Sí, això no vol dir intervinguda, això vol dir... No, intervinguda per l'Estat em refereixo que l'Estat li dona el fla de manera amb respiració assistida. Però al marge d'això, la fallida, que no pots anar fora a buscar diners, no pots anar als mercats. Insolvent, es diu. És insolvent, perfecte. Amb aquests números que hem vist, això no seria així. Clar, no, ni de bon tros. Podries anar a buscar diners. Els mercats internacionals ens atendrien, diguem. S'obriria la baixeta, diguem. Absolutament. Els mercats internacionals, i els nacionals, tots, el Banc Sabadell tampoc li presta a la Generalitat. Els mercats, quan analitzen si et donen un préstec amb un govern, fan igual que fan amb tu. Quan tu vas a una família va i demana una hipoteca, el primer que mira és, escolta, tu me la podràs pagar? Me la podràs tornar o no me la podràs tornar? Llavors, què miren? Miren els ingressos que tu tens. Escolta, estàs demanant, tu tens uns ingressos de 1.000 euros al mes, m'estàs demanant un préstec d'1 milió d'euros per comprar una casa. No, tu no podràs tornar-me 1 milió d'euros amb un salari de 12.000 a l'any. Ara, si tens un salari de 6 milions, si el Messi demana un préstec d'1 milió, li donarà a tothom. Per què? Perquè ell el pot tornar fàcilment. La teva capacitat de tornar depèn dels teus ingressos. Dels teus ingressos que no estan ja compromesos. Perquè si tu tens una altra hipoteca d'1 milió, fins i tot al Messi li diria no, tants no. És a dir, diners que tu tens lliures per poder tornar, quants en tens?
Clar, amb el sistema, quan les empreses financeres, els bancs, miren a la Generalitat, miren el sistema actual. I diuen, vostè què ingressa? Diu, no, home, és que els catalans paguem molt. No, ja que paguem molt. Però vostè què ingressa? El que paguen els catalans no és el que vostè ingressa. El que paguen els catalans és el que ingressa a Madrid. Després a vostè, quan li tornen de tot això? De tot això, quants calés té? I quants calés no té compromesos? Perquè jo ja sé que vostè ja té els hospitals, ja té no sé què, i tot això ja ho ha gastat. I per tant, quan li quedarà a vostè per pagar-me a mi els interessos? Si a vostè no li queda res per pagar-me a mi els interessos, jo no li prestaré. I això és el que li està passant ara a la Generalitat. Amb el sistema financer que tenim ara, un cop descomptes el que la Generalitat rep ara, no el que rebria si fos independent, el que rep ara, el que ha de gastar ara, perquè ha de gastar amb els hospitals, que ja té tot compromès, el que li queda, els bancs diuen, vostè, senyor, no m'ho podrà tornar. Llavors miren a Espanya i diuen, escolta, això ho canviareu aviat? Perquè, clar, si canvieu les regles i Catalunya té el concert basc, tot això s'arreglaria ràpidament, llavors els bancs estarien. Però, clar, van a Madrid i diuen, senyor Montoro, ¿usted cambiará el sistema de financiación de las comunidades autónomas? El Montoro es fot a riure i diu, no, ni de conya canviarem això. I, per tant, els bancs diuen, senyors catalans, vostès això no ho arreglaran i, per tant, jo no li presto. Però fixa't que això és un exercici totalment diferent del que hem fet. Nosaltres estem dient, no, si fóssim independents, el Montoro no pintaria res. El sistema de finançament seria diferent, seria aquest que acabo d'explicar. Els números serien diferents i si aquests números són aproximadament certs, que insisteixo, jo no sé quins seran, perquè no sé com anirà l'economia el 2015, però si són aproximadament certs, doncs automàticament les portes de finançament s'obriran per la Generalitat, perquè de sobte tindrà molts més recursos i, per tant, els bancs diran ara sí que m'ho podeu tornar. Això que serem independents el 2015 és una suposició que està fent el Xavier Sala Martín, Sí. No és que tinguis cap informació... No, era un exemple, era un... Perquè és que en aquest moment que està tot molt sensible. Xavier, a part de saber la part dels pressupostos que venen cap a Catalunya i com ho valoraves, també ens agradaria que ens comentessis què et semblen els pressupostos de l'Estat en general. El govern espanyol ha dit que són els pressupostos de la consolidació i el treball. És així, i estarà d'acord Xavier Sala Martín. Us farem després d'aquesta pausa, no us n'adoneu? I serem aquí.